Unes 700 persones s'han aplegat aquest dissabte al matí a l'Escola Pia, en el que és la trobada anual que el centre educatiu fa amb el seu alumnat, les seves famílies i tots aquells veïns de la ciutat que volen gaudir d'un matinal familiar. Enguany l'escola ha escollit l'espectacle La Colla dels Pirates, del grup El Pepet i la Marieta. Home, La Colla Pirata és un projecte musical interactivíssim en el que esperem repartir amor, alegria i molts balls i molts salts. I valors, també molts de valors, perquè pensem que la música familiar també és important que transmeti valors i que hi hagi també un punt educacional. De fet, jo soc professor i ella també, Sí. o sigui que segurament per de formació professional també intentem inculcar una sèrie de valors que pensem que són importants per als infants. La particular climatologia d'aquest mes de gener ha ajudat que les famílies sortissin de casa i participessin amb moltes ganes de ballar amb aquest espectacle. Aprofitem que és aquest moment de ja festes han quedat enrere i doncs de trobar espais per acollir això, la comunitat d'infants de la ciutat, tots els que s'hi vulguin sumar i fer una mica doncs, de celebració i de tornar d'arrencar a la rutina amb aquest concert. Amb aquest repertori on es barregen cançons tradicionals i de nova creació, el grup ha entretingut al llarg del matí els centenars de persones que s'hi han aplegat en el concert. Molt bé, la veritat és que els nens ho gaudeixen molt. L'any passat també vam venir i bueno, és una estona que passem en família i que està molt bé. S'agraeix que l'escola faci aquest tipus d'activitats. Pues molt bé, la veritat és que és molt xulo. Està molt bé perquè a l'Escola Pia sempre fan coses d'aquestes i està xulo per venir amb la família. L'any passat, amb el grup L'Atrapasomnis, i enguany, amb la Colla dels Pirates, l'Escola Pia vol reemprendre l'activitat escolar amb ritme i amb molt d'esperit familiar.